Bé, doncs gràcies per ser aquí. Avui us hem convocat, efectivament, com sabeu, perquè avui entraré per registre general la meva renúncia a l'acte de regidora i, per tant, deixaré les meves competències, la meva cartera de tinenta d'alcaldia, a partir del proper ple de juny, el 20 de juny, quan es farà efectiva. Per tant, aquesta entrada al registre general informo l'alcaldessa doncs, de la renúncia. Aquesta decisió, que treballem des de fa setmanes, si no mesos, al conjunt de l'Assemblea, és una decisió estrictament política, perquè hi ha molta gent que em pregunta no? Què passa, què ha passat. No passa res que no passi a la CUP de forma natural i de forma naturalitzada, que és el relleu i la necessària transmissió de coneixements i el necessari treball de forma col·legiada. Com sabeu, a la candidatura d'Unitat Popular entenem la participació política i volem fer entendre la participació política des d'una perspectiva no professional, sinó de compromís militant, i entenem que com més persones entrin, passin per la institució, com més coneixin la nostra fórmula de governança, com més persones entenguin de quines maneres, de quines polítiques podem posar al servei de la transformació social, més nostre serà l'Ajuntament, menys descrèdit tindrà la política en general i sobretot serà una eina més eficaç i més fiable al servei dels objectius que nosaltres perseguim. Per tant, és una fórmula amb la que nosaltres entenem la política, és una forma vivencial que sempre hem d'explicar i que ens agrada explicar-la perquè entenem doncs, que també no és només performativa, sinó que també explica com nosaltres entenem la política. No? A vegades no és només el dir, sinó és també el fer. Com us deia, fa setmanes que estem treballant en aquest relleu i pensem doncs, que ara és un bon moment. Ha sigut un mandat efectivament complex, però malgrat això doncs, estem en un nivell de compliment molt important. La majoria dels projectes que ens vam marcar, estic parlant de la memòria, evidentment, estan complerts o en vies de compliment, per tant és un molt bon moment per fer aquest relleu. I, evidentment, doncs, falta saber qui agafarà aquesta responsabilitat. La persona és el regidor Marco Simarro, qui agafarà les competències de drets socials, igualtat, ciutadania, salut i infància. Fa també mesos i setmanes que estem treballant doncs, en aquest traspàs perquè sigui de forma naturalitzada i natural. I la lògica doncs, és d'explicitar una mica el compromís amb el qual seguirem treballant. No? Malgrat aquesta corretja de transmissió, el compromís que nosaltres tenim col·lectiu i el compromís que tenim com a grup municipal, com a persones, però també assemblea i sobretot amb els votants i amb els que ens han escollit i ens han posat aquí per defensar la seva veu, és treballar doncs, amb el programa, amb el pacte de govern que vam formar, amb el nostre programa electoral i amb el pla d'actuació municipal i seguir amb aquestes directrius, amb aquestes premisses, amb aquestes lògiques que hem estat treballant fins ara, que és la universalització dels drets, el pas de l'assistència a la garantia de drets, la convicció que les persones vulnerables o vulnerabilitzades no són perdedors, no? I que a vegades, diguéssim, en aquest sistema, en aquesta estructura social que tenim, sí que es contempla a vegades d'una certa forma així i que no, les institucions han d'assistir en un moment donat, sinó que podríem ser qualsevol de nosaltres i que segurament la vulnerabilitat té més a veure amb el codi postal, amb el gènere o amb la família en la que has nascut i per tant és una qüestió, la desigualtat i la pobresa és una qüestió estructural. Seguim creient que la institució, que l'Ajuntament en aquest cas, com a institució més propera a les persones, és una gran eina al servei de les classes populars, que s'ha de batallar cada espai de representació política i de poder popular. I aquesta és la línia de treball que seguirem i aquesta és la línia que vam emprendre i amb la que ens vam comprometre. Poqueta cosa més, doncs això es farà efectiu aquest dia. Avui no, m'imagino, m'avanço que m'ho preguntareu, no? Qui entrarà, no? Qui serà la persona? És una persona que ja també fa setmanes que està treballant conjuntament amb nosaltres. Avui no us ho volíem explicar i us ho explicarem en breu, d'aquí uns dies, perquè enteníem doncs, que era suficientment important un traspàs de carteres, de governança, de govern, com per donar-li també el pes que tenia. I d'aquí uns dies doncs, us farem avinent qui és la persona que entrarà el següent, la persona de la llista que entrarà i agafarà responsabilitats com a regidor, que entrarà al ple de juliol. Vull aprofitar no, aquesta roda de premsa, potser l'última, doncs per donar-vos les gràcies als periodistes i les periodistes que heu estat sempre molt atents, molt amables, molt militants també de la notícia i del seguiment no, de les coses que anàvem a fer. Crec que
hem teixit una certa, un cert vincle, no? Totes les persones, els treballadors i treballadores que han sostingut sempre doncs, que haguessin pogut fer aquesta feina, tots els treballadors públics, baluart absolutament indiscutible, el grup municipal com a motor incansable i, evidentment, a l'Assemblea i per extensions a totes les persones que estan organitzades a la ciutat i que ens han acompanyat m'han acompanyat en aquest procés. A vegades la personalització em costa, però com que avui toca, doncs sí, en aquesta clau. I ara, si teniu alguna pregunta, i endavant, abans que ens acabem de fregir. Vols respondre tu, Marco? Vinga. Sí, no, breument, la persona que entrarà agafarà participació i barris i joventut. En tot cas, el Consell de Barri de Floresta, que és una altra competència que tinc jo, la seguiré mantenint també per enllestir una feina de tants quants anys ja al barri de la Floresta, que creiem que és important doncs, no generar aquests canvis ulteriors, no? Deixo la representació electa. Jo tinc unes conviccions que comparteixo amb els meus companys i una part d'aquestes conviccions són que la política es pot fer des de molts llocs i que, de fet, gairebé totes les decisions que prenem al nostre dia impliquen algun tipus de decisió política, amb la qual cosa imagino que no. O sigui, estic bastant convençuda que no, però bueno, ja veurem. Doncs perfecte, molt bé, moltes gràcies i ens veiem als carrers. Merci. No passa de mi, no?